El Cirque Raluy no existiria sense el London Bar, el local que el patriarca de la família freqüentava quan era jove. Aquesta història va passar aquí. Aquí estem en el carrer Nou de la Rambla, davant del famós London Bar. Aquí va començar tota la història del circ històric Raluy. Gràcies a aquest local doncs, existim. El London Bar va ser els inicis de la nostra història, perquè el meu pare, que ho freqüentava, ell no era de circ, treballava a la fàbrica a Sant Adrià del Besòs, però venia aquí a peu per veure i estar dins del món del circ i de la cultura en general. Hi havia un trio que es deien els Keystone, era un trio de barristes còmics, i un dels companys d'aquest trio se'n va anar i es van quedar dos. El propietari del London Bar els hi va dir amb aquests dos xicots que quedaven de la trupe, diu, mira, si us fa falta un company, per què no aneu a parlar amb el Raluy, que ell fa acrobàcies, fa barres, i bueno, doncs sí, el meu pare va agafar les maletes i se'n va anar amb ells, va deixar la fàbrica, ho va deixar tot, i aquí va començar, diguéssim, la història del Cirque Raluy, de tot el que és la nostra família. El meu pare va crear grans atraccions pel circ. La primera vegada ell va fer l'home canó, es va fer amb dues persones. Una sortia el meu pare i una dona junts del canó a caure amb una red. Després va crear el triple salt mortal amb automòbil i amb aquests números ell va anar a Anglaterra, va estar a França, va estar a Itàlia, com a artista. I nosaltres érem, en aquella època érem petits, eren els seus fills, doncs anàvem amb ell. Quan vam començar amb el nostre propi circ, això es va decidir en l'any 71. En aquell moment, com la família anava creixent i viure amb un número de circ era complicat, perquè érem quatre germans, més el pare i la mare, doncs en aquell moment jo vaig demanar al meu pare i als meus germans si estarien d'acord en que nosaltres creéssim el nostre propi circ. I bueno, tots van estar d'acord i es van posar mans a l'obra. Es van dedicar a anar a fer voltes pel món amb el circ. Vam anar fins a Singapur, la Malàsia, vam estar a l'Àfrica i en l'any 83 ja vam decidir definitivament a canviar d'estil de circ i fer l'estil que tenim actualment, de crear un circ museu, com els que eren abans i que el meu pare doncs, m'explicava com viatjaven, com eren els carruatges. Actualment, en el circ històric Raluy, estic jo, està la meva filla, el meu gendre, les dues netes i, bueno, la família, la meva dona. Cadascú té una caravana antiga i vivim, o sigui, la nostra casa viatja sobre rodes, no? La gent, quan entra al circ històric de Raluy, és com, no sé, fer un viatge en el temps, no? Veure alguna cosa que ja ha desaparegut i es troben que d'un moment a l'altre, com parat de màgia, bum, pugen la carpa i bum, ja tenen el circ allà a la ciutat. El desig de la que era la propietària del London Bar, la senyora Eli Beltran, sempre ha sigut de que aquest local no desapareixi. Ella m'ho va deixar a mi perquè jo continués amb aquest local. Per nosaltres és una gran alegria saber que el London Bar continuarà per molts anys.